Hola, bona tarda. Jo sóc Anna Ametller, visc a Palamós i m'avui sumar al repte de la IRB, Institut de Recerca de Biomedicina de Barcelona, per la investigació i recerca contra la metàstasis. Un mal que ens està fent patir una mica a tots. El meu recull, bueno, la meva forma de poder fer una mica de recaptació és a través d'aquests testos que hi he pintat una petita marina, un petit dibuixet, dues barques, intentant que no siguin iguals. I he fet servir unes llavors d'unes flors molt boniques. A cada test, després d'emplenar-los de sorreta, hi he plantat un pal, recollit al bosc d'aquí a tocar la fosca, els dibuixets, vale? I en el pal hi he posat una bosseta que he fet on a dintre de cada una d'elles hi ha aquesta, una llavor d'aquestes, perquè vosaltres a casa, els nens, els pares, els avis, els ho puguin plantar. D'acord? Aquí teniu totes les bossetes amb les llavors ja preparades per anar col·locant en els testos un cop hi hagi posat la sorra que tinc ja també a punt. D'acord? Espero que us agradi. Si us voleu apuntar a comprar-ne algun i participar en aquesta recollida, jo estaré el dia 12 de setembre a davant de la meva botiga, al carrer Major número 20 de Palamós, i us hi espero de tots per la vostra aportació i poder recollir forces diners perquè els nostres investigadors puguin tirar endavant i ens puguin ajudar a tots una mica en aquesta recerca tan important. Fins aviat i us espero el dia 12 de setembre al carrer Major número 20 de Palamós. Moltes gràcies a tots i fins aviat.